Dins l'establia aquesta nit ha nascut un nen petit. Els estels brillen allà dalt i riuen i ja puc sortir. Amb els olors m'arribo bé. Canto al fred i canto al vent. No sento perquè em volen els corrents. Tinc
crec que és la unió entre les persones, encara que tinguin diferents punts de vista. Doncs per a mi és la família i demanar perdó quan m'equivoco. M'enteneu, no? Oh, i tant que sí! Què dius? Per a mi l'amor és que em regalin coses, com un bon anell. Sí, sortir de festa, conèixer noies, ja tu sabes. No, no digueu bestieses. L'amor és estimar algú per qui és i no per què té. És quelcom més profund. L'amor és una cosa senzilla que a vegades no valorem prou, però que és molt important en la vida. Per a mi, l'amor és ajudar els demés, passi el que passi, sense condició ni prejudici. Nosaltres avui tenim molt d'amor per a vosaltres, així que només ens falta desitjar-vos un Bon Nadal!